Consisteix a localitzar l'obra objecte d'estudi en l'espai i en el temps. És una fase important, ja que es converteix en la plataforma sobre la qual anem a desenrotllar la construcció conceptual i discursiva que abordarem en les fases següents. Abans d'iniciar l'estudi d'una obra artística o d'una imatge, és necessari reunir unes dades de caràcter històric amb la màxima objectivitat. En concret, seria atendre a aspectes tals com l'origen de la peça, el lloc d'on prové i la seva època, el lloc de conservació, així com l'autoria. Per a un historiador, correspon a la fase on aquest té com a objectiu essencial la situació de l'obra en un temps i en un lloc el més concrets possible i la verificació d'una autoria concreta o bé l'atribució a un artista o una escola. És, dit siga d'altra manera, l'afer típic d'aquells historiadors que, per exemple, centren la seva activitat en els museus d'art. Considerem aquestes pintures. El conjunt es troba a Barcelona, al monestir Museu de Pedralbes, capella de Sant Miquel. Daten de 1346, executades per Jaume Ferrer Bassa, actiu a Barcelona entre 1324 i 1349. La font és el contracte i la seva cancel·lació, documents conservats. Considerem aquesta escultura. Es desconeix la seva procedència i forma d'ingrés al Museu de Sant Pius V de València, data de finals del segle XIV. La font és l'anàlisi estilística de l'expert. També aquest gravat, on podem llegir al peu: López inventó y dibujó, año 1810, en Guídanos grabó. Tenim, per tant, que es conserva a Madrid, a la Biblioteca Nacional, data de 1810, Vicente López Portaña dibuixa i Tomás López en Guídanos grava. La font és el mateix objecte d'estudi. Considerem també aquest altre gravat. Hieronymus Vierix fecit, cum gratia et privilegio, pier mans. És un gravat, conservat a Amsterdam, al Rijksmuseum. Data del 1553 al 1619, aproximadament. Hieronymus Vierix dibuixa i grava, pier mans edita. La font és l'objecte d'estudi i el catàleg del museu. Considerem també aquesta escultura i la fitxa catalogràfica del museu. Concluïm. Conservat a València, al Museu de Sant Pius V, data de 1885, escultura modelada per Mariano Benlliure Gil i la font, el catàleg del museu. Considerem el text sobre aquesta obra realitzat per un estudiant. Sant Francesc abraça Crist crucificat, una de les obres mestres de Francesc Ribalta, s'exposa permanentment al Museu de Belles Arts Sant Pius V de València. Procedeix d'un altar lateral del convent de Caputxins de la Sang de Crist de València, avui desaparegut. La seva datació exacta no es coneix, però pels seus trets estilístics, els experts situen la creació de l'obra al voltant de 1615-1620. La primera referència del quadre la proporciona Antonio Ponz, que va veure l'obra en el seu primitiu lloc. En el extremo de la calle de Alboraya fundó el señor patriarca y arzobispo don Juan de Rivera un convento a los padres capuchinos,
al entrar de la iglesia se ve en un altar otra obra del mismo artífice. Y es un señor en la cruz con un brazo extendido abrazando a San Francisco. Resulta estrany que no hi haja altres al·lusions a l'obra durant els segles XVII i XVIII, i més tenint en compte la seva indiscutible qualitat. El quadre va romandre en els caputxins fins a la supressió del convent en 1835. Després de la desamortització, va passar al Museu Provincial de València. El citat convent va entrar en estat d'abandonament i es trobava ja demolit en 1876. El llenç que ens ocupa apareix ressenyat en l'inventari de 1847 amb el número 242 de l'esmentat museu, amb indicació d'origen i dimensions, així com del seu evident estat de deteriorament. Des de llavors es troba citat en tots els catàlegs del Museu de València. A més, l'obra ha estat inclosa en diverses exposicions: Granada, Los Ribalta, 1956, amb el número 4, Tòquio i Kyoto, amb 1970, amb el número 27 del catàleg. L'autor és Òscar Calvé Mascarell.